L'AFP organitza dues brigades, una és a Palestina i una altra és a Colòmbia. Els grups normalment es realitzen de 6, 5, 7 persones, ja depèn de la gent que s'apunti, de la gent que vulgui anar, i normalment són al juliol i a l'agost. L'important, l'indispensable per poder apuntar-se a aquesta brigada seria assistir una mica a les sessions informatives, i un cop que es decideix una mica el projecte i que s'explica, quan ja tens una miqueta clar que et vols apuntar, es realitza una entrevista personal. I doncs, en el cas de la meva experiència a Palestina, nosaltres vam treballar amb la Palestinian Farmers Union, que va ser una contrapart que ens va ajudar moltíssim, de molta confiança. Jo recomanaria anar a les brigades a totes aquelles persones que vulguin expandir els seus horitzons, que estiguin sensibilitzats amb els conflictes que n'hi ha al món, que busquin justícia i que estiguin disposats a desordenar una mica la seva ment